De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Vamos a ver cómo está este volumen. Ahorita no. Pel teu camí, ara ets obligats i perduts, dona'ls i la mà perdulis cap a altres camins. Dona'ls i la mà perdulis cap a altres camins. En el cor del Nil, camines d'hora, les teves vides esborraràs. Vean arriba, vean de frente, vean de frente. El teu camí, Sin gritar. en ets oblidats i perduts, dona'ls i la mà perdulis cap a altres camins. Dona'ls i la mà perdulis cap a altres camins. En el cor de Nil, camines d'hora, les teves vides esborraràs. Ojo sin gritar, ¿eh? Vean, vean aquí de frente. Sin gritar y bonito, ¿vale? De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.